I el consell de la setmana és: com actuar davant d'una lesió esportiva. Tota persona esportista requereix d'un rendiment i una major atenció sobre el seu cos, ja que tota activitat esportiva comporta estar exposat a patir, en menor o major grau, una lesió esportiva. Què és? Anomenem lesió esportiva el dany corporal que pateix un o un esportista per causes totalment relacionades amb l'esport: contusió, pressió excessiva, moviment brusc o mala posició. Normalment es manifesten en ossos, músculs, articulacions i tendons. Què es recomana? Per reduir el risc de patir una lesió, es recomana una bona alimentació, una bona condició física, respectar els temps de descans i adequar l'escalfament i la tornada a la calma a cada modalitat esportiva. Tot i així, moltes vegades és inevitable patir una lesió accidental provocada per factors externs al propi esportista. A continuació, tot un seguit de consells de com actuar davant d'una lesió esportiva. 1. Escolta els experts de salut esportiva per conèixer el grau de la teva lesió. 2. Respecta els dies de repòs absolut. 3. Segueix les pautes de rehabilitació i incrementa la intensitat dels exercicis de manera progressiva. 4. Escolta el teu cos. Només tu sabràs la progressió i el temps de la teva recuperació. 5. Utilitza els dies d'entrenament per realitzar exercicis de rehabilitació adaptats a la teva modalitat esportiva i al teu estat físic. 6. Assegura't d'estar 100% recuperat o recuperada abans de reincorporar-te a la competició. I 7. Segueix fent exercicis de prevenció durant un temps prolongat per evitar recaigudes. Un consell de recuperació per tornar de nou a l'acció.